Has posat el cafè? Sí, ja l'he fet. No, encara tens sucre? Sí, encara me queda. Avui em posaré sucre. Bona nit. Començaré per les maletes. Cartes, retrats, tot és meu i ja em sembla que és d'algú altre. Estimada mare, avui marxem. Quan estarem instal·lats a Minsk, vindràs. Espero que el servei de trens es normalitzarà d'enseguida. Voldria evitar-te les molèsties d'un viatge llarg en males condicions. Tingues confiança en mi. Què faré ara? Ah, sí, els llibres. Que no em desperti mai més.